de l'actitud de la senyora alcaldessa i m'he quedat sense paraules. Però qual cosa la proposta de Convergència i Unió aprovada en el darrer ple, a l'agost, és de 50.000 euros bruts anuals. A l'anterior ple, el de juliol, la proposta de l'equip de govern era de 52.000 euros a l'any. Aquesta quantitat, però, no va rebre el suport de la resta de grups polítics. Per això, Jaume Fort va demanar retirar el punt de l'ordre del dia per tractar-lo en profunditat i arribar a una proposta que aconseguís suport. En aquesta segona ocasió, després de rebaixar el salari un 3%, Convergència ha rebut el vot a favor de Gent pel Canvi i el Partit Socialista. A la votació, Esquerra Republicana, la CUP i Iniciativa per Catalunya Verds es van abstenir i el PP va posar-s'hi en contra perquè considerava una reducció encara suficient. Cal dir que a la sessió plenària faltaven 4 regidors, 3 del Partit Socialista i un de la CUP. No hi hem participat. Pere Freixes, de Convergència, ha rebutjat a la seva remuneració íntegra com a regidor perquè s'inverteixi la quantitat a serveis socials, però mai per al contracte de personal. Gent pel Canvi i el Partit Popular també van renunciar al 15% de les seves retribucions com a regidors i grups municipals per destinar-ho també a serveis socials. A la celebració del ple, la vam celebrar la setmana passada, doncs vam posar damunt de la taula mantenir les mateixes comissions permanents que hi ha d'àrea.